El brot de Covid-19 que afecta la residència Fiella de Tremp ha causat la mort de dos residents més i ja en són 55. Segons dades de salut, el brot afectava aquest dilluns 39 treballadors i 26 residents positius. Tremp farà canvis en les restriccions a partir d'aquesta setmana. Unió de Pagesos ha convocat una dotzena de marxes lentes de tractors i vehicles arreu del territori per reclamar a les administracions mesures urgents per al sector agrari. El dia 21 de desembre, els pagesos lleidatans faran una marxa des de l'avinguda Miquel Batllori fins a la plaça Ricard Vinyes. El Lleida Esportiu prepara el debut a la Copa del Rei. Els de Molo es desplacen demà fins a Marbella per jugar el partit contra un rival de la mateixa categoria. Aquesta primera ronda és eliminatòria a únic partit. El Museu Tàrrega-Urgell ret un homenatge pòstum a la galerista Alba Vilamajor a través d'una exposició col·lectiva que aplega peces de 21 artistes del territori. La majoria dels autors van exhibir les seves obres a la galeria Targarina Clucart, fundada per ella. L'Ajuntament de Tremp ha revisat les mesures que va decretar fa 15 dies per frenar el brot de Covid-19 detectat a la població i les ha actualitzat d'acord amb l'evolució de la pandèmia al municipi. En principi, les restriccions duraran fins acabades les festes de Nadal, ja que alguns dels equipaments, tant esportius com educatius, ja no obren de normal durant les festes. Vam parlar, va ser amb l'escola de música, amb els professors de l'escola de música, perquè valoressin si valia la pena obrir l'escola de música pels 4 dies que falten per acabar les vacances o no. Els professors ens van demanar de que no obriguéssim i que s'acabés de fer online fins passar les vacances de Nadal. Per tant, l'escola de música continua tancada. Els pavellons esportius, es va parlar amb els clubs esportius i si els hi va dir el mateix, si tenien intencions de començar a entrenar. Els clubs esportius ens van dir que no, que fins passat Nadal no tenien intencions de tornar a entrenar, per tant, els pavellons esportius, també per 4 dies, també queden tancats. I llavors, que hem obert? Els parcs infantils, els hem obert, i també obrim l'espai cultural de la Lira. La biblioteca segueix fent el servei de préstec i les activitats programades en format virtual. També durant aquesta setmana s'està duent a terme el segon cribratge poblacional gratuït i voluntari. El primer dia, dilluns, ja van passar pel pavelló del Casal 235 veïns i veïnes a realitzar-se el test, dels quals han sortit 3 positius. Des de l'Ajuntament s'anima la població que es faci la prova. Fins al divendres 18 de desembre a la tarda estan les carpes ubicades al pavelló. Aquest dilluns i dimarts és el torn de Bellpuig per allotjar el cribatge intensiu de Covid-19. El pavelló municipal acull les proves de detecció amb testos antigènics ràpids per tal de reduir i tallar les cadenes de contagi. L'estratègia de fer proves poblacionals es fa per aturar l'expansió del virus i assegurar que persones infectades no el transmetin a altres persones. Es tracta de detectar el màxim nombre possible de persones contagiades, ja que n'hi ha que no presenten símptomes i poden, sense saber-ho, transmetre el virus a la seva família, amics i altres persones del seu entorn. D'altra banda, les proves per a la detecció de la Covid-19 a les persones amb símptomes es continuen fent, com fins ara, als centres d'atenció primària i als centres d'urgències d'atenció primària. Amb el lema Ara més necessaris, ara més pagesia, Unió de Pagesos convoca pel 21 de desembre una dotzena de mobilitzacions arreu del territori per reclamar mesures urgents per a l'agricultura, la ramaderia i la silvicultura. El sindicat reclama fer un bon ús dels nous ajuts de la política agrària comuna i també dels fons de recuperació econòmica. El que acabem veient és, quan estàvem al mes de març i abril, vàrem entendre, o la gent va entendre, que l'agricultura, la pagesia, la ramaderia doncs eren més necessaris que mai. I per tant era un sector essencial, però estem veient que s'està avançant i les diferents administracions tornem a allò d'abans de la pandèmia, que és allò de sempre, no? La cultura del pelotazo. Els pagesos demanen solucions urgents, però sobretot esperen que s'hagi après alguna cosa de la pandèmia. Per tant, ara que estem en preinici o inici de campanya a les eleccions al Parlament de Catalunya, no volem que tornem amb el mateix. Quan hi ha eleccions, traguem la pols a tots els projectes i a totes les variants que hi ha i les fiquem a sobre la taula i tornem a plantejar d'abredar. Diguis la variant de la Vall d'en Bas, diguis la variant de Torrellamongri, diguis la variant de Riudarenes, diguis la variant de no sé quants llocs a Catalunya. Si volem i creiem que ens ha d'ensenyar una cosa de la Covid és que no tenim d'actuar de la mateixa manera. A Lleida, els vehicles es concentraran a l'avinguda Miquel Batllori i faran una marxa lenta fins arribar a la plaça Ricard Vinyes.
Amb l'objectiu de reclamar un horari comercial digne als establiments lleidatans, UGT Terres de Lleida ha iniciat una recollida de firmes per tal que les botigues puguin tancar a les 3 de la tarda, els dies 24 i 31 de desembre. Així doncs, delegades del sector comerç de la UGT Terres de Lleida han entregat gairebé 700 firmes als serveis territorials del Departament d'Empresa i Coneixement a Lleida. Considerem que fins a les 3 de la tarda hi ha temps suficient perquè tothom tingui les seves compres, tant en l'alimentació com en el tèxtil, com en tots els sentits. Nosaltres creiem que les persones treballadores del comerç també tenen dret d'arribar d'hora a casa seva, poder començar a preparar doncs, el sopar de Nadal, doncs, el sopar de Cap d'Any. En el mateix sentit, des del sindicat apunten que reduir l'horari aquests dos dies no suposaria cap perjudici a la ciutadania, ja que, asseguren, la majoria ja tindran les seves compres fetes. Considerem nosaltres, també hem parlat amb consumidors, també hem parlat amb comerciants i creuen que també és així. Però, com que es permet obrir fins a les 8, ningú vol ser el primer de tancar. Llavors, si entre tots aconseguíssim que tanquessin a les 3 de la tarda, se sumaria al carro la resta de la gent. Davant d'aquesta situació, el sindicat es reunirà aquest dilluns amb el responsable dels serveis territorials del Departament d'Empresa i Coneixement a Lleida, amb l'esperança d'arribar a un acord. UGT Terres de Lleida ha celebrat la tradicional trobada amb els mitjans de comunicació on s'ha fet balanç d'un 2020 marcat per la pandèmia i les conseqüències que se n'han derivat. El secretari general, José Luis Aguilar, ha recordat que la pandèmia ha fet trontollar els sistemes econòmics i laborals. En aquest sentit, ha assenyalat que almenys un 30% dels prop de 6.000 treballadors afectats per un ERTO o la demarcació poden acabar a l'atur. Possiblement podien ser més del 30%. Hem d'esperar que no sigui així. Però sí, els 26.000 aturats que tenim a la ciutat de Lleida doncs, s'ampliaran i ens podem trobar que aquí un any, per al voltant de l'estiu, estiguem a prop dels 36.000, 37.000 aturats a Lleida. Això és molta gent amb aquesta situació d'irregularitat laboral que no podem permetre. Aguilar ha defensat la necessitat de crear un observatori sociolaboral i econòmic. Hem de fer una diagnosi de la realitat i cap a on tenim que tirar, cap a on tenim que fer dirigir les inversions econòmiques que puguem rebre i en quant temps ho tenim que fer. Si no és així, bueno, pues abocarem diners, parlarem de la fruita, parlarem de l'oli, parlarem del turisme de muntanya, fins al pròxim bitxo. Aguilar també ha reclamat polítiques que posin èmfasi en els serveis públics després de les retallades patides els últims anys. Il·lusione, optimisme i so que s'ha respirat en dia de la inauguració d'era Sasun de Baqueira Beret. 36 quilòmetres esquiables, estrets de remuntadors de la Irau de Baqueira e so que de moment s'aufris. Tot que se prevé que se vagin d'aurint es saute a Iraus de forma progressiva en tota tiara desescalada de Catalunya. Com comença que hi ha pujar la demanda, no? De moment pot vir entre setmana la gent de Catalunya, ara ho hem d'hivern, de fi de setmana la gent de la comarca, i demorant que pues, a partir de la setmana que ven, pues, gent d'hotelos d'Espanya poden pillar també l'estació. En so que tanyes mesures de prevenció davant era pandèmia, era masqueta i obligatòria. Els usatges són que podran treure-se-la en moment de practicar el esport. Adela, enguant, va que irà veret cum de damaforament, i per això que se recomana crompar el forfet online a través de la plana web de l'estació. Els remuntadors podran funcionar amb màxima capacitat, més el telecabina que hi barrat haurà un màxim de 6 persones per viatge. Mesures que han estat ben recebides per ERI, els esquiaires. Els més arderusi no s'han volut perdre el primer dia de neu en Aran. Moltes ganes d'estrenar la temporada, l'espera s'ha fet una mica llarga també, i a veure com va la temporada. Ja saps que serà un senyalet estranya, però bueno, molt contenti. Contenti també són era hostaleria et comerç de la Vall d'Aran, que mantien era esperança en reactivar era sua activitat ara que Baqueira Beret deja hi en marxa. El conseller d'Exteriors, Bernat Soler, ha negat aquest dilluns al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que participés en l'organització del referèndum de l'1 d'octubre quan era alcalde d'Agramunt. En el judici contra ell per desobediència, Soler ha dit que va participar en un debat en un local municipal com a representant polític, però no pas com a alcalde.
També ha dit que no va cedir l'escola per fer la votació. La Fiscalia demana un any i mig d'inhabilitació per a càrrec públic i 24.000 euros de multa. La seva opinió expressada amb aquest acte va ser en favor del referèndum. No, jo el que vaig dir és que en cas que s'acabés celebrant el referèndum, perquè el referèndum va estar temporalment suspès, doncs que en qualsevol ocasió que hi hagi oportunitat d'exercir el dret a vot, el ciutadà sempre ha d'exercir el seu dret a vot. En quin concepte va participar vostè en aquest acte? En concepte de representant polític d'un partit, en cap moment com a alcalde. La Fiscalia basa la seva acusació principalment en dos articles a la revista Municipalció, on s'explicava que Soler va participar en un debat públic on va animar els ciutadans a votar. Si la policia hagués entrat, tenien pensat què faria? No, això sí que ens ho va dir el Bernat. Sobretot, si ve la Guàrdia Civil, deixeu un pas i que entrin. Un moment en el qual sembla que van decidir a on les pensaven amagar i va intervenir el senyor Bernat. No sé ni si era. Vam decidir, doncs, més o menys, amagar-les als lavabos. Però també, mentre ho estàvem fent, van decidir que allò no semblava correcte. Vostès no tenen formació periodística, diguem-ne, no tenen. Al final del judici, Soler no ha fet ús del seu dret a l'últim torn de paraula i la causa ha quedat vista per a sentència. L'Alt Urgell posa en marxa una nova edició de la campanya de recollida de joguines per Nadal. El lema d'enguany és Cap infant sense il·lusió, el nostre comerç també juga. El format ha canviat per adaptar-lo a la situació sanitària. La principal novetat és que no recullen joguines de segona mà, sinó que s'accepten productes nous o bé donatius. El que demanem és que siguin articles nous i que siguin comprats en aquests comerços. És a dir, es podrà comprar l'article a la botiga i deixar el regal allà, sense embolicar. A la vegada també hi haurà unes guardioles en aquests comerços per qui no vulgui comprar alguna dels articles, però que vulgui fer un donatiu, i aquests diners es gastaran en aquell mateix comerç. La compra i els donatius es poden fer en un dels 22 establiments de la comarca adherits a la campanya des d'aquest dilluns i fins al 30 de desembre. Hem obert una mica el ventall i hem agafat joguines, llibres, articles de papereria, roba infantil i esport. Són joguines noves aquest any el que es recolleixen, justament per la col·laboració aquesta per promocionar el comerç i també perquè altres anys ens trobàvem que recollint joguines de segona mà ens arribaven joguines que no estaven en l'estat que es mereixen els nostres infants. I des de serveis socials són els encarregats de dir quins infants vulnerables aniran dirigits a tota aquesta recollida de joguines que es fa. Les entitats esportives de la Seu d'Urgell també participen en la campanya, aquest any amb la incorporació del Club de Piragüisme. Com en altres edicions, en la iniciativa hi col·laboren Càritas i el sector de l'hostaleria. Tastar la boira ja és una experiència que es pot adquirir en línia. Tots aquells que enguany no puguin atansar-se a la plana a causa de les restriccions de mobilitat sempre podran comprar els caramels de Boira Experience i així degustar-la directament des de casa seva. Què seria un hivern de Lleida sense la boira, no? És un fenomen meteorològic que si no el tinguéssim a l'hivern, estic segur que molts de nosaltres ens sentiríem desorientats. Des de l'associació han creat diversos lots que es poden trobar a la seva pàgina web, que a part dels dolços també inclouen un deco perfum inspirat en l'estany d'Ivars i Vilassana. Aquest perfum el que porta és tot de plantes i essències de l'estany i estan creats per l'Esperança Casas, que és una perfumista reconeguda aquí a Catalunya, que bueno, ella va vindre un dia a l'estany, se va empapar amb la boira de l'estany i ens va crear aquests deco perfums. Boira Experience es dedica a la promoció turística de la plana i va néixer l'any 2017. Són els organitzadors d'iniciatives com la Marxa de la Boira, així com d'altres activitats vinculades al territori i que tenen com a fil conductor el lleure i l'esport. El Lleida Esportiu no té temps per a lamentacions després de la derrota al camp de l'Olot, ja que hi ha una nova prova. Arriba la Copa del Rei per al Lleida Esportiu i ho fa amb un equip tocat anímicament, però els blaus han de donar la seva millor versió aquest dimecres si volen accedir a la següent fase de la Copa. No, todo como equipo y cada uno tenemos que hacer autocrítica, tenemos que mejorar cada uno mejorar y eso vamos a sacar nosotros solos y lo vamos a sacar. Sí, està clar, dimecres tenim una oportunitat per seguir treballant, per seguir millorant, per demostrar que som un gran equip i que podem fer grans coses. I bueno, dimecres serà una,
un partit important igual que els demés, i diumenge que ve tenim un partit molt important en casa i estaria bé poder llevar els 3 punts i poder guanyar el partit de dimecres. Hi ha moltes coses a millorar i la plantilla sap perfectament que s'han escapat punts en partits que no hauria d'haver passat. Tenen 2 encontres per solventar dubtes i el primer és aquest dimecres contra el Marbella. Todos los partidos son un buen escenario y sea cual sea la competición, este equipo está capacitado para ganar. Yo creo que lo tiene que demostrar, simplemente falta demostrarlo un partido más, sea cual sea, y a partir de ahí ya, bueno, coger esa dinámica y esas circunstancias que nos hagan creer verdaderamente que este equipo tiene muchas posibilidades. El partit es juga dimecres a les 8 a Marbella. Necessitaven la victòria. Els jugadors joves i els que tenen més experiència reconeixen que el Pardinyes necessitava sumar un triomf clar i de prestigi per tranquil·litzar ànims i perquè es posi en valor la feina dels entrenaments. I aquest triomf ha arribat aquesta jornada contra un dels puntals de la Lliga, el Prat. Som un equip jove, crec que les coses s'estaven fent bé, el que passa que potser a casa sobretot, no sé si hi havia nervis, si hi havia la fredor del pavelló, no sé què ens passava, que l'equip no estava responent molt bé. I contra un rival de l'entitat del Prat i a sobre guanyar, doncs crec que per la confiança de l'equip serà molt important. Amb un 33 de valoració, l'MVP del partit va ser Zekemur, tot i que homes com Bonde, Onesevic o Hatch també van tenir una actuació destacada. Yes, I had a lot of fun playing out there, getting a win here at home. I wish there was fans, I wish there was people, but it was pretty fun today. I enjoyed it a lot. El CB Pardinyes jugarà ara un total de 5 partits fora de casa, perquè el que havien de jugar al Barris Nord al gener contra l'Albacete no el podran jugar perquè hi ha l'espectacle de Reis. Els lleidatans han demanat canvi al rival i jugaran el partit de la primera volta allà. El Museu Tàrrega Urgell ret un homenatge pòstum a la galerista i promotora cultural Alba Vilamajor, que va morir l'any 2018 mitjançant una exposició col·lectiva que aplega peces de 21 artistes del territori i que han titulat Clocar 2013-2017. La majoria dels autors participants van exhibir obres a la galeria targarina Clocar, la qual fundà Alba Vilamajor l'any 2013 al costat de Maria Teresa Anyé. Ells són artistes, diguem, de molt coneguts i alguns doncs, de nivell internacional, de primera divisió, i que doncs, bueno, per nosaltres és una gran satisfacció que absolutament tots els artistes aquí els hi vam demanar obra, absolutament a tots ells, en el primer moment ja es van dir que podien comptar doncs, amb la seva obra i amb la seva col·laboració. L'exposició té caràcter transversal, aglutinant diverses disciplines i estils en el camp de la pintura, l'escultura, la fotografia o la il·lustració. Era una galeria que pretenia doncs, donar visibilitat als artistes que estan vinculats a les nostres terres. No? Amb molt encert, per tant, amb molt pocs recursos també, ella va ser capaç de tirar endavant un projecte particular, però que va aconseguir teixir una mena de xarxa d'artistes que molts d'ells s'han fet amics, gràcies doncs, a la col·laboració amb la galeria. L'Alba és part de la família del museu. Ella ens va apropar a tots aquests artistes, va apropar els artistes entre ells, també. Personalment, molts d'aquests artistes jo no els coneixia fins que ella me'ls va presentar o me'ls va introduir aquí, treballant juntes. L'exposició, que conté 44 obres, es pot visitar fins al 31 de gener. Aquest cap de setmana comença el cicle d'hivern-primavera del Teatre Municipal de Balaguer amb el concert de l'Orquestra Meravella. D'aquesta manera s'aixeca el teló a un programa d'activitats més complet que mai, marcat pels espectacles i concerts ajornats durant la segona onada de la pandèmia, tal i com s'ha explicat durant la presentació que s'ha realitzat al propi teatre. Segurament no és la programació que hauríem volgut presentar, no hi ha les novetats que hauríem volgut implementar en aquesta temporada d'hivern-primavera, amb espectacles més de petit format, amb espectacles més de territori, perquè teníem les dates tan copades que al final hem hagut de recol·locar tots aquests espectacles que van anar caient. El que fem és, amb el compromís que havíem tingut de no anul·lar sinó d'ajornar, anar ficant des d'obres de teatre, com per exemple El pare de la núvia o Per fi sol, que havien estat programades, diguem-ne, a la tardor, fins a temes musicals, com el tema de l'Stay Homes, com el tema del Manel, o d'infantil, com el tema del Port Petit.
Un dels plats forts d'aquest atapeït programa arribarà de la mà del Festival Barnasants 2021, del que Balaguer tornarà a ser escenari, acollint una actuació de Maria del Mar Bonet. Per altra banda, la temporada manté el cicle a escena amb obres de petit format i, en aquest cas, amb companyies només formades per dones. D'aquest calendari molt atapeït, doncs a mi m'agradaria destacar les Big Bouncers i l'obra Preses. Són dues companyies exclusivament formades per dones. Són espectacles de petit format que els veurem dintre del cicle escena. Per altra banda, el Teatre Municipal també serà escenari dels espectacles del cicle Emboirats, que habitualment es realitzaven en equipaments municipals. La temporada clourà el 15 de maig amb el concert del grup Manel, programat inicialment per la Festa Major. La compra d'entrades de tots els espectacles seguirà els mateixos protocols establerts durant el cicle de tardor. Suspès el concert per les festes de Sant Crist per culpa de la pandèmia, la Paeria de Balaguer ha reubicat finalment el concert dels Stay Homes pel 26 de desembre. El popular grup tocarà a la capital de la Noguera el dia de Sant Esteve al Teatre Municipal. Doncs bé, ja que no es van poder celebrar aquests concerts joves per la passada Festa Major, degut a totes les restriccions que hi va haver, doncs des de la Paeria la voluntat sempre ha sigut continuar oferint aquest oci jove als ciutadans de la ciutat de Balaguer i clar, ara hem estat treballant per buscar noves dates i la primera data que, i el primer concert és l'Stay Homes el proper dia 26 de desembre per Sant Esteve al Teatre Municipal. Francesc Almira comenta també que estan treballant per reubicar la resta de concerts previstos en un principi pel novembre. Sí, els altres dos que ens quedaven, que són el de Manel i el Nil Moliner i la Su, estem buscant aquests espais temporals que ens permetin, no només és programar per programar, no es busca qualsevol dissabte i ficar un concert, sinó el que volem és aprofitar altres activitats on ja s'havia de contractar doncs, altres grups de música i que també encabeixin o que siguin de la mateixa tipologia pel públic a les que anaven dirigides aquelles activitats que ja es fan durant l'any. Però ja estem parlant de... Segurament el del Nil Moliner serà el primer, a principis del 2021, i a mitjans de l'any que ve ja serà els de Manel. Hi haurà aforament limitat de 350 persones. Les entrades aconseguides per la primera data del concert no valen i des d'aquest mateix dilluns es poden comprar les noves. Els teus ulls eren nets, transparents. L'associació Sau de Ponent i Teatre de Butxaca preparen la tradicional lectura col·lectiva del text del poema de Nadal de l'escriptor Josep Maria de Sagarra. Enguany la Covid ha obligat a adaptar els assajos que es fan per torns i de forma individual i també el format habitual d'aquesta experiència cultural prevista per al pròxim 28 de desembre al Teatre L'Amistat de Mollerussa. Aquest any tindrem el públic molt més lluny i no se'ns permetrà doncs, fer l'experiència cultural que nosaltres fem habitualment amb Sau de Ponent, i perquè és clar no podrem ni brindar junts, ni menjar, ni aquestes coses que fèiem habitualment, per tant serà diferent, esperem que igual de càlid el retrobament que cada any. Un total de 25 persones s'encarregaran de la lectura de les diferents estrofes, a banda hi participaran també alumnes de l'Escola Municipal de Música de Mollerussa sota la direcció d'Auragaia. En aquest sentit, l'organització treballa amb optimisme, però també amb incertesa. Penseu que treballar doncs, amb un grup tan nombrós de persones implica que gairebé cada setmana, o un o l'altre, o directament, o per proximitat, estem confinats. Calculem el temps, com esteu. Clar, aquests contactes són constants, ho podreu fer, no ho podreu fer. Sempre tens aquest dall al cor, no? De fet, el mes de març ja ens vam quedar a les portes de l'estrena d'un espectacle, després d'haver assajat durant 6 mesos, i aquest dall al cor sempre el tens de treballem, fem el que podem, pensem que tot anirà bé i que ho podrem fer. Si no hi ha cap imprevist, aquest serà el 6è any que Sau de Ponent es fa càrrec de la representació nadalenca.